Hola, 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 benvingudes i benvinguts a un renovat Yadrac més enllà de RuPaul, un podcast que a partir d'ara, a part d'escoltar-lo, també el podreu veure. Comencem! Hola, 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 benvingudes i benvinguts a Yadrac més enllà de RuPaul, el podcast de confiança de les drags valencianes, que, com podeu veure, ha tornat renovat perquè, a banda d'escoltar-nos per Spotify, iVoox i Apple Podcast, ara també ens podreu veure per YouTube. Així podreu veure que jo sóc de carn i ossos, però sobretot podreu disfrutar de la grandíssima bellesa travesti que hi ha a la comunitat valenciana. Així és que, si esteu veient-nos per YouTube, ja sabeu el que podeu fer. Subscriure-vos al canal per no perdre-vos cap capítol, també podeu comentar, també podeu donar like, i si a més vos interessa molt més el contingut, podeu anar a les xarxes socials de Yadrac més enllà de RuPaul, tant a Instagram, com a Facebook, com a Twitter. Prepareu-vos, perquè esta temporada ve carregadeta de travestis de les comarques valencianes, però no només les que estan així, sinó les que estan fora de les nostres fronteres. Però abans de començar esta segona temporada i de conèixer la nostra primera convidada, hem de donar pas en directe des de Newcastle al Regne Unit a la nostra mare potraxtera, a la travesti amb què va començar tot, The Original Queen of the Podcast, la guadassuarenca més rebonica i templà, la única i la inigualable Miss Choriza May. ¿Qué tal, reina? ¿Cómo estás? La mare que te va parir, duchar-me me pilles, què collons tens? A veure què passa per ahí, que ja vos trobo a faltar, que estic en Newcastle, que ja tinc ganes de tornar a la terreta, de veure-vos a tots i a totes, i que això, que molta sort, que la primera temporada de Yadrac més allà de RuPaul va ser una meravella, i estic seguríssima que la segona, ara que heu pegat el vot a YouTube, serà molt millor. A més, tinc unes ganes de veure quines reines i reis de la comunitat valenciana ens porteu i què tenen que contar, que hi ha molt de talent, i gràcies a vosaltres la gent el pot conèixer un poc millor. Molta sort a la segona temporada i ens veiem molt pronte, que jo ja me toca dutxar-me. Fins pronte, Choriza. Moltíssimes gràcies per les teues paraules i a veure si pronte ens tornem a veure per així per la terreta. I ara sí, sense més dilació, rebrem la primera convidada de la temporada, la travesti més llarga de totes, la travesti de la que tot el món parla, una amiga i coneguda d'este canal i d'este podcast, de la House of Pintoresque i directament de Bonrepòs i Mirambell a l'Horta Nord, Pandèmia. Benvinguda, reina, com estàs? Bona nit, València. Bueno, així no és de nit, però bueno, xica, com és la meva frase estrala, que no en tinc una altra perquè sóc gira de tonta, pues bona nit, València. Bona nit, bon dia, bona vesprada. Tu eres ben rebuda a qualsevol hora del dia, o no? Dona, a veure, tu què creus? Jo sempre sóc una xica que estic ben rebuda, no, ben rebudíssima, ben trobada, i sempre molt sexy, carinyo. Entonces, jo, a qualsevol hora, jo estic bé. Jo sóc com el vi, entre bé a qualsevol hora. Per cert, xin. Bé, Pandèmia, no podien començar esta temporada, esta segona i renovada temporada, que amb la travesti que està en boca de tot el món. Ja sabeu la gràcia per on va. Però per si encara hi ha alguna persona que no coneix qui és esta xicona produïda, conta'ns, qui és Pandèmia? Pues Pandèmia, lo primero, es una persona produïda. Pandèmia és Pam en M, és Pamela Demia. Pamela no, perquè Pamela és un sombrero. I, bueno, Pandèmia és una xica que va néixer amb tot aquest cataclisme i, bueno, que ni ella mateixa s'esperava arribar on hem arribat ara i estar així de guapa i ser la dona increïble en la que m'he convertit. Però bueno, mira, xica, així estem. Formes part de la House of Pintoresque, junt a Ferran i a Letícia. Com va ser ese moment de juntar-vos les tres? Doncs, a veure, la House of Pintoresque realment és una amalgama de coses i realment House of Pintoresque és el nostre grup d'amigues, el grup amb el que ens mereixem de normal. I aquest grup d'amigues varen conèixer a Ferran, jo vaig conèixer a Ferran, unes mariquites olimpiquíssimes i espectaculars. Entonces, pues bueno, dos mariquites que les agrada maquillar-se, dos mariquites que les agrada muntar-se. Un dia varen dir, germane, anem a provar en això. Jo vaig començar un poquet abans, però pràcticament van començar a la vegada.
i vam començar com a la House of Pintoresque, perquè realment, doncs, bueno, érem amigues i volíem tindre ese distintiu, i de repente un dia la House of Pintoresque estava en boca de quasi tot el món. Entonces, pues bueno, tot ha sigut una cosa molt de l'azar i la veritat és que una cosa molt xula perquè resulta que teníem talent i tot. Bueno, i Letícia con Z, també és del grup de les nostres amigues, o sigui, et vull dir, ella abans de ser travesti era de lo que nosaltres anomenem la curva nord del drag. Per a saber lo que és la curva nord del drag tens que veure el capítol de Ferran, redireccione de lo que nosaltres anomenem que era la curva nord del drag i Leti perteneixia al grup d'amigues. Lo que passa que, bueno, Leti és actriu, Leti és cantant, Leti és una xica en un talent espectacular, o sigui, Leti és una estrela i... Un beset. Enviem un beset a Letícia, enviem un beset a Letícia. Molt gran a Leti i que a Ferran. algun dia estarà en el podcast també, Letícia. Home, a veure, és que si no tens a Letícia és per matar-te. No, un beset molt gran a la meva família, és el primer que vull dir, a Leti, a Ferran i a totes les amigues que al final són família i que fan pues, tot això que està passant possible perquè són les verdaderes hooligans travestis i estem molt contentes de tindre una família tan gran amb tantes persones que ens volen un muntó. Clar, perquè estem parlant de tu, de pandèmia, estem parlant de la House of Pintoresque, però és de veres que en este últim any de pandèmia, també ha reviscolat el panorama drac a València. Com vos va rebre el panorama? Com vos va rebre ja les travesti consolidades de València a esta nova generació i més concretament a tu? Doncs, a veure, jo l'únic que puc dir és que a mi el panorama m'ha rebut molt bé. O sigui, et vull dir, jo crec que he arribat en un moment... Hem arribat en un moment de canvi, jo he arribat en un moment de canvi, pense que finalment, pues, quan jo vaig arribar, la gent necessitava aquest impuls, la gent necessitava coses noves, la gent necessitava veure gent nova. Entonces, de les persones que ja estaven abans, de quasi totes, no de totes, perquè la realitat és que no de totes, però de quasi totes, he rebut molt d'afecte, molt de carinyo, molt de suport i, bueno, a veure, jo vaig començar a Varietats amb una persona que du 7 anys en el drag, que és Glamnis, i... Un beset també a Glamnis des d'ací, que també l'hem tinguda en el podcast. Un beset supergran per Glamnis, que és la dona més guapa del món. Però no, o sigui, jo vaig començar amb Glamnis i Glamnis, que duia 7 anys en drag, em va rebre, va ser increïble. O sigui, et vull dir, mai... O sigui, li desitge a tot el món que una persona que ja té tanta experiència els reba com ens va rebre Glamnis a nosaltres. I, bueno, pues la resta del panorama de l'escena drag, a veure, no conec a tota l'escena. Jo no... La veritat és que encara no m'ha donat temps de conèixer a tota l'escena. Conec a quasi tota l'escena. Però la veritat és que, en general, quasi tota l'escena m'ha paregut sempre xiques molt simpàtiques, xiques molt majes, i la veritat és que les que no em pareixen tan simpàtiques no les conec o simplement no ens hem arribat a fer massa cas. Entonces, no sé si és una qüestió de que una xica tan guapa com jo imposa un poc de respecte o és una qüestió de que encara no ens coneguem. Un beset per totes. Bé, Pandèmia, continuem parlant de tu. Com definiries el teu drag? A veure, per a començar, soc la travesti de 50 peus, perquè jo crec que ja molta gent m'ha vist en directe, però per a qui no m'ha vist, en tacons me disc 2,5 metres. Entonces, per a començar, t'hem vist, la definició és... I hem de mirar cap amunt sempre, perquè jo que no sóc massa alt, que és de veres que és que al costat de tu imposes molt. És que són 2 metres. Sí, 2,5 metres. Per a començar, soc la travesti de 50 peus. A més, soc una travesti molt capaç, molt vàlida i molt referent. I després, crec que el que més em defineix a mi, i a més és un concepte que tenim així, que és una cosa nostra, és que jo sóc una xica de revista. Jo sóc una vedette. Jo sóc
pues, bueno, l'herència de totes aquestes coses, que són un poc coses que tenen reminiscència del passat, no? Però amb les que jo he crescut molt, perquè, pues, bueno, a casa a tot això s'ha dut molt, entonces, pues, bueno, jo m'inspire en les vedettes, m'inspire en pel·lícules dels 90, o sigui, tota la meva estètica està inspirada en pel·lícules del 90 com Showgirls. Entonces, bueno, jo sóc una xica de revistes, sóc una vedette, m'inspire moltíssim en el cabaret. Després, per una altra banda, també tinc un punt molt oscur, perquè jo he sigut tota la vida una xica molt emo. Entonces, pues bueno, al final sóc una vedette, però un poc del gotiqueo, que a mi, pues la veritat és que m'encisa. I pandèmia com a travesti? Pues una xica molt simpàtica. O sigui, te vull dir, jo crec que sóc una xica molt simpàtica, jo crec que sóc una xica molt senzilla i una xica molt accessible, que és una cosa que pense que totes les travestis necessiten aprendre, que és que les travestis tenen que deixar de ser persones, com si diguem, pujades en un pedestal. Les travestis necessitem ser persones i artistes accessibles. Entonces, jo, des del principi, he sigut una xica sempre, crec que una de les coses que intente que em definisquen sempre és una xica accessible i una xica que pots parar pel carrer i invitar-la a un cigarro, que mai te dirà que no. Estic totalment d'acord amb tu, perquè és de veres que a mi personalment m'heu rebut amb els braços oberts. Sempre tenim converses, sobretot amb tu, jo tinc moltes converses molt interessants i la veritat és que eres superaccessible, eres una persona supersimpàtica, superamable i que damunt de l'escenari eres una bomba sexual fent playbacks, perquè eres una assassina de playbacks, podríem dir. Però a banda de ser assassina de playbacks, també aprofites l'escenari per a fer reivindicació, per a fer activisme, no? Sí. Sí, a veure, jo sóc una persona, després ho podem parlar més profunditat, però jo sóc una persona que he estudiat molt de gènere, he llegit molt de gènere i, bueno, és una cosa que sempre m'ha interessat. Entonces, per a mi, quan me'n vaig plantejar començar en el drag, era indispensable que hi haguera una part d'activisme. O sigui, era molt important que jo poguera, primer, passar un missatge i segon, fer espai i fer oportunitat per a que es generen nous discursos, no? O sigui, perquè la meva formació no em deixa ser simplement una cosa estètica. I pense, a més, que per a ser travesti necessites sí o sí tindre una posició política en el món. Entonces, bueno, sí que és cert que jo faig el meu show, el meu número, tal, que és, òbviament, una bomba sexual, perquè, pues, bueno, jo sóc una xica molt sexual i, a més, jo sé que ho faig molt bé. Però sí que és cert que una vegada acaba això, hi ha moltíssimes coses que dir, moltes vegades hi ha moltes coses de les que parlar, i sí que és cert que hi ha dies, hi ha setmanes que jo no tinc el dia o no tinc la setmana o simplement m'apetir dir que és la fi dels homes, que és una cosa que no pare de dir. Però sí, o sigui, pense que el drag és activisme i que no podem separar-los. O sigui, et vull dir, si no estàs fent activisme, no estàs fent drag. És un fet. També fas activisme per la llengua, perquè eres una de les poques travesti de la terreta que fa el seu drag i parla i interactua amb el públic en valencià. Sí, a veure, això és algo que no vàrem dir que ho vàrem pensar, o sigui, et vull dir, Ferran és de Castelló de la Ribera i jo sóc de Bonrepòs i Mirambell. Et vull dir, som dues persones que hem crescut en valencià, en casa hem parlat valencià, tota la vida hem parlat valencià i que parlàvem valencià abans que castellà. Llavors, quan vam començar amb tot això, va ser... O sigui, no va haver un moment en el que vàrem pensar és que tenim que fer-ho en castellà. No, és que tenim que fer-ho en valencià, perquè no n'hi ha ningú. I després, quan estàs en l'escena, hi ha un muntó de xiques que són d'ací, d'allà, d'un poble, de tal, i tenen un valencià preciós i el parlen, però després ixen a l'escenari i es posen la cosa esta del castellà. I moltes persones ens van dir al principi no arribareu junts perquè no parleu la llengua hegemònica. Pues, carinyo, així estem.
Així estem, i la veritat és que per a parlar valencià hem arribat molt lluny i la gent ens acolli molt bé. I aquest discurs també me'l sé molt bé, que amb este podcast que el fem en valencià, tot i que jo convide les travestis que convide, jo no els impose que parlen valencià. Si volen parlar castellà, poden parlar-lo sense cap problema, perquè jo no vaig imposar res. Sí que és de veres que jo sí que vaig a fer este podcast en valencià i arribaré a qui arribaré. Però la meva intenció és donar a conèixer el drac que es fa així. Deixem de costat este tema, que ja hem tingut prou aquestes últimes setmanes, i continuem parlant de tu, Pandèmia, perquè tu també eres una persona no binària, ho sabem tots. Parla'ns un poc què és això del no binarisme, per si alguna persona que ens està veient encara no ho sap o té algun dubte. Conta'ns un poc la teua visió. La meva visió, i no significa que siga la visió de la resta de persones, no? O sigui, per a mi va arribar un moment de la meva vida en el que jo em vaig adonar, en el que em vaig plantejar soc una dona i entonces soc una dona trans i necessite començar un procés, no? Però llavors tampoc em sentia còmoda amb el fet de començar un procés de transició. Entonces vaig pensar, bueno, entonces soc un home. Tampoc em sentia còmoda en el concepte d'home, sobretot en el concepte del home hegemònic. Entonces, un dia recorde que una persona que és molt amiga meua i que és de Madrid, perquè jo he viscut a Madrid 4 anys, un dia una amiga meua em va dir que jo no era ni un home ni una dona, que jo era una experiència. I aquell comentari em va canviar moltíssim la vida. O sigui, perquè vas dir, ostres, és de veres. O sigui, et vull dir, jo sóc una experiència. Jo ara mateix estic amb tu i tu em llegeixes d'una forma. Estic amb una altra persona i aquesta persona em llegeix d'una altra manera. Entonces, per a mi, la identitat i la identificació com a home o com a dona no té ningú tipus de sentit. Entonces, pues Mari, jo sóc una experiència boníssima i a més vull anar a... Tinc moltíssimes ganes d'anar al censo i dir-los, anem a veure, per favor, vull que en el meu gènere, en el DNI, no pose ni hombre ni mujer, que pose espectacular, perquè és que jo el que soc és espectacular. O sigui, totalment. El meu gènere és espectacular. Entonces, per a mi ser una persona no binària, és ser una persona que no s'identifica amb les característiques d'home i de dona que estan establertes hegemònicament. I, a més, ser una persona que no encaixa dins de les idees heteros, cis, patriarcals en les que ens hem criat. Et vull dir, això és bombardejar el sistema i ja que fer-ho de totes les maneres, perquè si no el bombardegem, carinyo, això no va canviar en la vida. Clar que sí, clar que sí. I tu ho fas també molt en els teus espectacles, quan parlàvem abans de l'activisme, també parles molt de tot això, d'abolir l'heteropatriarcal i totes aquestes coses. A banda també estem parlant ara del no binarisme, que és una forma de sentir-se que no molta gent ho coneix. Fa un parell de dies, unes travestis també molt conegudes i algunes molt amigues feren un directe per Instagram parlant sobretot del no binarisme. Tu penses que falten referents en aquest sentit? Sempre falten referents amb les persones dissidents. Mira, m'ha rimat i tot. Sí. Sempre falten referents en totes aquelles persones que s'identifiquen com a persones dissidents de gènere i d'identitat. Sempre. O sigui, et vull dir, perquè ningú mai et va posar un referent que implique diferència. Et vull dir, ningú mai va posar-te un referent davant que implique algo que et faig a pensar, no? O sigui, i menys una persona cis hetero mai et va posar un referent d'aquestes característiques. Entonces, fan falta referents, fan falta moltíssims referents, sense parar. Quants referents heteros tenim, quantes pel·lícules, quants llibres, quantes sèries, quant tot. O sigui, tot el nostre món es construeix a partir d'idees heterosexuals i d'idees patriarcals. Entonces, clar que fan falta referents. Els referents que tenim són pocs. O sigui, vull dir, a mi, de vegades, moltes persones m'han dit és que
ara ja podeu identificar-vos amb una persona, amb dues persones, i dius, hòstia, gràcies. Gràcies per deixar-me identificar-me amb una o dues persones, quan tu tens tot un univers, saps?, en el que identificar-te i en el que no sentir ningú tipus de diferència. És de veres que a poc a poc, aquests 1, 2, 3 referents s'estan ja visibilitzant més, i sí que és de veres que jo crec que n'hi haurà moltíssima més gent que es senta igual, però fins que no veuen estos referents, sobretot xarxes socials, televisió, no se n'adonen de la seva manera de ser. Però jo crec que a poc, i amb coses que s'estan fent, tots sabem el cierto programa de travestis, està sorgint tota aquesta revolució, no? Jo personalment crec que gràcies a això també, a banda de donar-vos visibilitat a les travestis, també donar un poc de visibilitat a totes aquestes maneres de ser. A més, n'hi ha una cosa molt important que l'altre dia ho parlava jo en una taula, i és que el cierto programa de travestis així, en el territori, estan fent una cosa molt xula que no havia passat en uns altres programes, i és que és la primera cosa que passa, i és que es parla de transsexualitat, gènere no binari, gènere fluid, de forma molt oberta. O sigui, et vull dir, jo em vaig sorprendre moltíssim quan vaig veure a la pantalla converses sobre què opineu sobre la revolució trans que esteu vivint, quantes persones no binàries hi ha així, és que jo tinc disfòria amb això, jo tinc això, a mi em passa això, jo em sentís d'aquesta manera, pues mira, jo no, pues jo tal. Entonces, joder, o sigui, jo quan ho vaig veure vaig dir, que fort que un país com el nostre siga el primer país que parla obertament de tots aquests temes, no? O sigui, en un concurs com és cierto programa, o sigui, però estic orgullosíssima. O sigui, si aquestes xicones em veuen, que no sé si em veuran, però si em veuen, l'únic que puc dir és que... Seguríssim que es veuen, perquè jo sé més d'una travesti de cierto programa que ens ha vist i que segur que este capítol va a veure-lo. Dona, amb pandèmia, qui no va veure pandèmia? Si ens veuen, jo l'únic que puc dir és que estic agraïdíssima, perquè han fet des del primer capítol, estan fent una feina increïble, brutal. Entonces, braves. Bravo, exacte. Bé, pandèmia, estem parlant de referents no binaris, però tu abans has comentat que t'inspires en les dives, en les varietés dels anys 90, però t'inspires en més coses, tens més referents per a fer drag? A veure, el meu referent principal, i sempre ho diré, i la persona que en realitat a mi m'ha animat a ser tot el que jo soc, és la meva iaia, és ma iaia, que ella no fa molts anys em va confessar un dia que el somni de la seva vida era ser vedette, era ser cupletera o cupletista o pianista. Entonces, la persona que a mi m'ha animat molt de forma molt inconscient sempre ha sigut ella. Perquè jo recordo que quan estàvem mirant la tele i apareixien dones com la Veneno, Viviana Fernández, que abans era Vivi Anderson, doncs totes aquestes persones que al final, elles dos en concret eren dones transsexuals, jo me recordo que jo li preguntava, iaia, i aquestes dones qui són? I em deia, són vedetes. I jo, claro, jo deia, hòstia, que guai, deu ser molt guai ser vedete. O sigui, vull dir, deu ser una fantasia ser vedete. Entonces, I ara tu eres la vedete, ara eres tu la vedete. Ara sóc jo. Ara jo sóc vedete. Entonces, el primer referent que jo tinc és la meva iaia i sempre dic que el que faig és un poc en homenatge a ella, que ha sigut una persona que no ha pogut ser tot lo lliure que ella hagués volgut ser perquè ha viscut el franquisme, i el que jo faig és un homenatge molt gran a ella, sempre. I després, per una altra banda, més referents, pues és que són tants referents, o sigui, et vull dir, n'hi ha tantes referències en el meu cap, perquè és el que te dic. Per una banda està tot el món de les vedetes, la pel·lícula Showgirls, bueno, ja a mi em torna loca.
jo què sé, pel·lícules de Pedro Almodóvar, perquè en ma casa sempre s'ha vist Pedro Almodóvar, entonces, pues, jo què sé, Andrea, cara cortada, de la pel·lícula Kika, o sigui, increïble, La mujer de 50 pies, i després, bueno, molts referents emos de l'estil, bueno, emos i del món del rock i del grunge, com poden ser Courtney Love, com pot ser el grup Garbage, com pot ser Paramore, com pot ser My Chemical Romance, 30 Seconds to Mars, o sigui, et vull dir, jo tinc moltíssims referents, o sigui, és un no parar de referents, o sigui, jo sóc la persona del referent. Però bé, pandèmia, fora de drac, també bueno, és Boro. Boro ha treballat de moltíssimes coses, s'ha dedicat a moltíssimes coses, com ara ha sigut publicista, ha sigut dissenyadora gràfica, ha treballat com a videojockey. Com has fet per a encegar tot això junt amb el teu art drac? Pues de forma molt natural. O sigui, et vull dir, jo sóc una persona... Jo vaig estudiar Belles Arts, això el primer. Entonces, sóc una persona que està acostumada a ser un artista multidisciplinar des del primer moment. Et vull dir, algo que t'ensenya la carrera de Belles Arts és que ets una... O sigui, pots ser una persona amb moltíssimes inquietuds artístiques, entonces no n'hi ha ningú problema. Jo com a Boro, o sigui, no n'hi ha ninguna diferència entre Boro i Pam. O sigui, et vull dir, Boro i Pam són absolutament la mateixa persona i són absolutament igual de despampanants. Però jo com a Boro és que sempre he volgut fer moltes coses i sóc una persona que mai ha dit que no. O sigui, et vull dir, el drag va arribar perquè jo no vaig saber dir que no tampoc a l'açò. O sigui, et vull dir, jo sempre he dit que sí. O sigui, sempre he sigut, Boro, vols fer això? Sí. Vols fer allò? Sí. I si no saps fer-ho, no passa res, m'ho inventaré. I jo, la meva frase, quan treballes amb mi, és no passa res, si no s'ho sabem, se ho inventem. Entonces, jo he viscut, en realitat, d'inventar i inventant, he arribat a molts llocs. Però ja te dic, soc moltes coses i tot és compaginable. O sigui, et vull dir, ara mateix el drag m'està fent molt feliç, molt feliç, però la resta de coses també em continuen fent molt feliç. Finalment, el primer que soc és un artista. Entonces, tot té lloc quan entens tot el que fas com a una forma d'art. Entonces, pues bueno, superbé. O sigui, super estupendo. Molt bé, i bé, com a drag també has fet moltíssimes coses, a banda d'actuar, també has fet xerrades, no? Conta'ns un poc a què dediques tu el teu art drag, perquè sabem que avui en dia la drag no només actua i fa playbacks, tu també eres un artista, com hem dit, multidisciplinar. Què altres coses he fet com a drag? Doncs mira, com a drag he fet un poc de tot. En el poc de temps que duc en este món, he fet un poc de tot. He fet xerrades, que és una cosa que m'encanta. O sigui, et vull dir, he fet diverses xerrades, una d'elles a Sant Ferran, en la Universitat de València. Ens vam clavar en les institucions. I jo vaig ser testimoni d'això, perquè jo vaig estar també. I va ser molt interessant. Sí, va ser molt guai perquè vam aconseguir clavar-se en les institucions, que va ser com una cosa de dir, hòstia, travestis institucionals, que fantasia! Han de fer el grau de travesti, això ja s'ha de fer la gestió, per a fer el grau de travesti. Sí, entonces, bueno, jo he fet moltes xerrades, també com a persona no binària i en tota aquesta cosa, sobretot per a parlar molt d'expressió de gènere, per a parlar molt de lo que jo estava comentant, no? O sigui, et vull dir que al final el gènere és una experiència i de que al final aquestes coses no importen. Hem fet moltíssimes sessions de fotos, òbviament perquè jo sóc una modelo espectacular. He fet videoclips. Encara no han eixit a la llum, però... Veurem els videoclips. He fet videoclips, he fet molts shows, he fet també coses en llocs culturals, en associacions culturals, que això també està molt guai, perquè al final pots combinar el tema del show un poc amb el tema de l'activisme i tal. I què m'agradaria fer per al futur? A mi per al futur m'agradaria moltíssim tindre un espai on poder generar discurs, tindre un espai
o bé institucional o bé no institucional, però un espai en el que poder generar discurs i un espai en el que poder realment donar-li veu a totes aquelles persones que vulguin vindre a contar les seves experiències, doloroses, no doloroses, perquè em pareix molt necessari i em pareix que finalment com a drag el drag és una professió molt egòlatra, però ens tenim que distanciar un poc d'aquesta cosa, no? I també aprendre que necessitem doncs, generar una maquinària i som, com diu Sasha Velour, som les portadores del coneixement LGTBI. Llavors, crec que el que més m'agradaria seria això, poder tindre una plataforma on parlar amb la gent, on escoltar a la gent i on la gent es sentisca supercòmoda per a expressar qualsevol cosa. Això és el que més m'agradaria. Ara bé, després m'encantaria fer passarel·les de moda, perquè sóc modelo. A més, he sigut modelo en el passat, també. Fer passarel·les de moda, fer més photoshoots. M'encantaria fer programes, tot i que Drag Race per a mi encara és pronte i m'agradaria fer-ho tot. O sigui, jo és que vull fer-ho tot. O sigui, eres multidisciplinar. Segur que en algun moment de la teva carrera faràs tot el que ens estàs contant i tant de bo podem tindre aquest espai per a generar el discurs, que és el que estàs comentant, que sembla que amb varietats això pot ser ja una realitat, encara està ahí germinant-se, però de segur que si no és en varietat serà en qualsevol altre espai. Estem posant-nos un poc intenses ara mateixa, així és que anem a pegar una volta al programa i anem a fer el joc que sempre fem amb totes les travestis. I amb tu el que anem a jugar és, ja que hem renovat el podcast i també el fem per YouTube, i és una espècie de programa de televisió, el que farem serà, jo et diré noms de realities adaptats al travestisme, com està tan de moda cierta carrera de travestis, jo et diré un programa i tu hauràs de dir-me, farem com si fórem directores de càsting, jo et diré el programa i tu m'hauràs de dir a quina travesti o a quin travesti t'agradaria veure en esos reality, d'acord? Vale. El primer és l'illa de les travestacions. Leticia con Z y yo, desde luego. Ho tens molt clar, Ho tens molt clar. És el somni de Leticia. O sigui, te vull dir, això té que ser per Leticia. Però per què? Per què? Leticia i jo, Leticia con Z i jo, vegem la illa de les temptacions religiosament. És una cosa molt hetero, jo ho sé, desmunta molt el meu discurs, però ho vegem religiosament perquè és un estudi sociològic espectacular. Però no estaríeu participant, estaríeu analitzant allí la gent. Bueno, a veure, ens agradaria molt participar, però després em parla moltes vegades de que nosaltres entraríem com a participants, però després ens n'aniríem juntes. O sigui, te vull dir, en realitat entraríem a no fer res, a estar allí del critiqueo i després n'aniríem juntes perquè al final els homes no ens agraden gens. Ens posen molt, però no ens agraden gens. Bé, el següent reality, Operación Travestriomf. Aquí posaríem allí dins. D'una acadèmia, cantant... M'agradaria molt en Operació Travestriomf perquè me pareix que és una xica amb molt de talent. M'agradaria molt Crystal Rogers, que canta superbé, és un encís. Oh, no, de Macarena, que també canta increïble. Sí, també estaria bé. Les dos, com a finalistes del programa. No? Estaria molt bé veure les dos en aquest programa. Ojalà. A veure, va, un altre. Drag Kings, Drag Queens i viceversa. Drag Kings, Drag Queens i viceversa. Buah, no sé, a veure, Carmen Farala. I ja travesti que t'agrada tant. Carmen Farala és una persona que té una estètica absolutament llevantina y absolutamente del rollo ánimas puerto. Entonces a ella le pega moltíssim estar ahí. Té que estar ella. Vinga, un altre. Qui vol casar-se amb el meu fill travesti? Jo.
Jo sóc aquesta persona i us vaig a contar per què la meva mare, sempre ha volgut anar a aquest programa. Sempre. O sigui, ma mare té moltíssimes ganes d'anar a aquest programa. De fet, a veure, jo tinc una parella sexafectiva des de fa molts anys i ha parlat en el meu xic i li ha dit no, tu no te preocupes, així no passa res, jo el que vull és anar allí, viure l'experiència, entonces tinc que ser jo perquè si no ma mare me mataria. O sigui... Vinga, va, i un últim. Dragdia Shore. Aquí Dragdia clavaríem en un xalet a Gandia ahí per a que es barallaren. Pues, crec, per a mi. perquè jo sóc una xica un poc conflictiva. O sigui, vull dir, no sóc massa conflictiva, però sóc una xica que no té ningun tipus de pèls en la llengua. Però digues a tres noms, no te digues a tu perquè no pots estar en tots els programes. Aquí passaríem, va. Psicòtica Pérez, que últimament s'ha portat a un poc mal i jo crec que a ella li agrada molt cridar l'atenció. Mare de Déu, és que és impossible parlar amb vosaltres i que isca alguna polèmica de per mig, però bé, la deixarem ahí, al Dragdia Shore, no n'hi ha problema. Bé, Pandèmia, estem acabant l'entrevista, però abans d'acabar voldria que ens parlares dels teus projectes, en què estàs clavada ara mateix. Estic clavada en moltíssimes coses. A veure, lo primer, estic com a artista resident a Varietats. Tenim un show setmanal, els diumenges fem la festa de visionat de Drag Race, Glamnis, Ferran i jo i alguns dies també Leti, i això és per una banda i això és una meravella, estic molt agraïda al projecte. Però després, per una altra banda, la bomba del moment és que per fi anem a poder estrenar l'espectacle del cabaret Canapé Xucrut. Que l'espectacle del cabaret Canapé Xucrut és un espectacle que van començar jo, Ferran, Nacha, Jota, Elena, Noema, i ara s'ha unit també Letícia. I és un espectacle que al final junta 3 generacions travestis. Entonces és molt guai perquè, Miss Nacha Bohem, que és la nostra mare drag, la meva i la de Ferran, des d'ací un bes enorme, més que res perquè sense ella res de tot això hauria sigut possible i a més és una persona referentíssima i que tota València té que conèixer. Entonces teniu que vindre a Canapé Xucrut per a conèixer a Miss Nacha Bohem. Però, no, a veure, és una cosa que al final Nacha ha estat ha treballat molt en l'època de les macrodiscoteques, Jota també. Jo, a pesar de que he començat en el drag ara, he viscut l'època 2000era, he viscut un poc més, i Ferran i Leti són aquesta generació nova que mou una sèrie de coses molt, molt innovadores. I després, per una altra banda, Elena i Noema són 2 persones que punxen música espectacularment. Entonces, el Canapé Xucrut és una cosa feta amb moltíssima il·lusió. És una cosa feta per les amigues i per a les amigues, un espai en el que totes anem a ser amigues i un espai en el que anem a fer molt d'homenatge al cabaret, al burlesc, a l'escena més picantona i al talent valencià de totes les generacions, de totes les edats. Recorda'ns on serà el Canapé Xucrut, per si alguna persona no ho ha vist per xarxes i vol anar. Pues será en el 16 toneladas, en la sala de concerts 16 toneladas, es una sala legendària, i serà el dia 27 de juny a partir de les 6 de la vesprada, ¿vale? Entonces, tenim Instagram, que és @canapéchucrut, podeu seguir-nos, podeu veure ahí cosetes i podeu comprar les entrades. És un espectacle que, a més, va estar molt guai, va ser una cosa molt xula. Duguem molt de temps preparant-lo, no havíem pogut fer-lo per aquest tema del Covid. Entonces, tenim moltíssimes ganes i moltíssimes ganes de que vingueu i moltíssimes ganes de que ens conegueu i moltíssimes ganes de fer una festa que siga amiga, que siga per a les amigues
i que puga existir mentre existissin la resta de coses amb respecte i amb tot l'amor del món. Molt bé, Pandèmia. I ara ja estem acabant l'entrevista, però com ja saps, totes les convidades llancen una pregunta a la següent travesti que passa pel podcast. En este cas, l'última de la temporada anterior va ser Tracy Pup, que la pregunta que va deixar per a tu és què és el millor i el pitjor de fer drag? El millor de fer drag és sentir-te, en el meu cas, és sentir-te tan suportada, és sentir-te tan valorada, és sentir que hi ha tantíssimes persones que volen fer, o sigui, que volen estar amb tu, i el millor del meu drag és sentir-te una deessa les 24 hores. O sigui, estigues en drag o sense drag. Això és el millor del drag. L'amor propi que significa ser travesti, i no només quan te montes, sinó ser travesti com a estil de vida, és un exercici d'amor propi enorme. I el pitjor del drag, el corsé, la peluca, el maquillatge, els tacons i totes les coses que dus damunt que són divines, però fan molt de mal, són molt cares, duen molt de temps de preparació i són realment un sofriment preciós, però un sofriment. Entonces, això és el pitjor. Però ja te dic que ni siquiera siguent el pitjor, mai eclipsarà a lo millor, que és el que he dit abans. Molt bé, Pandèmia. I tu quina pregunta fas a la següent convidada? Jo quina pregunta faig a la següent convidada? A mi a la següent convidada m'agradaria moltíssim preguntar-li quan pensa que arribarà la fi dels homes. Molt bona pregunta, molt bona pregunta. I bé, Pandèmia, se'ns ha acabat el temps. Només voldria que digueres ja en un minut una pregunta que sempre faig, però que enguany, en esta temporada, vaig a fer-la, crec que al final. Hi ha drag més enllà de RuPaul? Així, ràpid. Sí, hi ha molt més drag més enllà de RuPaul, hi ha moltíssimes xiques espectaculars. RuPaul no és tot el drag, RuPaul és una plataforma meravellosa i gràcies a ella tenim moltes coses, però sí, hi ha molt més drag més enllà de RuPaul i teniu que apoyar sempre el drag local. Un bes molt gran a tota la meva família, que no només són Ferran i Leti, sinó també són Natxa, ma mare, Glamnis, totes les xiques de varietats i tot el món de València, que són amigues i família. Pandèmia, moltíssimes gràcies. Recorda'ns, com podem trobar-te per xarxes socials? Per xarxes socials em podeu trobar en Instagram, em podeu trobar com @pamxdemia i en Twitter com i després tens que tornar a escriure @aborigen. Ho tindràs que escriure perquè si no no ho va entendre ni Christopher. Ho posaré per així baix, Exactament, tu ho escrius. Però bueno, xiques, seguiu-me totes les que no em seguiu ja. Soc una xica guapíssima, faig totes les coses bé, soc graciosíssima, soc estupenda i res. Ho passarem superbé totes juntes. Vos ho xure. Molt bé, moltíssimes gràcies, Pandèmia. I a la gent que ens està veient per YouTube o ens està escoltant per Spotify, iVoox o Apple Podcast, moltíssimes gràcies per tornar a estar ahí. Ja sabeu, sigueu feliços i gaudiu de la vida, perquè jo vos esperaré així, perquè ja sabeu que hi ha drag més enllà de RuPaul. Adeu! Adeu, bona nit, València!